és radical. I aquest canvi el va suposar la indústria de guerra, no? Aquí ja, doncs, parlem de... És l'armament i la indústria pesada, no? Que són els protagonistes de la sortida de la crisi dels anys 30, no? L'armament i la indústria pesada proveeixen els mercats i les sortides per a les inversions que fins llavors no hi havia hagut, no? Que no hi havia hagut entre 1929 i 1932, no? Llavors, de fet, és Alemanya, la primera gran potència econòmica en sortir de la crisi, no? Sota un model de planificació centralista, etcètera, etcètera. Que, bueno, curiosament, manté uns certs paral·lelismes amb el New Deal dels Estats Units, no? L'economia del règim feixista, en el sentit de, bueno, de planificar cada sector de l'economia, no? Promoure la creació d'infraestructures, etcètera, etcètera, no? Llavors, bueno, doncs això, davant l'èxit de l'economia alemanya en sortir de la crisi, doncs aquest model, juntament amb el Japó, els URSS, etcètera, etcètera, doncs aquest model de planificació passa a ser vist per molts altres països en desenvolupament com a l'única possible sortida de la crisi. Llavors és imitat sistemàticament per països amb governs populistes d'Amèrica Llatina, Europa de l'Est, etcètera, etcètera, no? Llavors tenim això, dos models per sortir de la crisi dels anys 30. D'una banda, el New Deal de Roosevelt, les seves limitacions, i d'altra banda, aquesta planificació de la URSS i companyia, no? I les seves diferències, en tots dos casos, l'Estat, com hem dit, passa a tenir un paper central, no? Augmenta el proteccionisme, cau el comerç, internacional, hi ha una tendència cap a l'autarquia, però no hi ha una autarquia nacional, sinó una autarquia de blocs, no? A aquelles alçades hi havia una interdependència entre les diferents economies mundials molt gran, de manera que l'autarquia nacional no era una possibilitat, sinó això, com dic, en blocs, no? Un conjunt de països amb una posició dominant d'una d'aquestes nacions. Llavors estem parlant de, o bé, un bloc que és un imperi o una nació dominant amb les seves esferes d'influència, no? Com tenien, de fet, els Estats Units, Gran Bretanya o França, no? Que tenien les seves colònies. En canvi, Alemanya i el Japó tenien més fotut, no? Perquè, bueno, les seves esferes d'influència eren, en el cas de Japó, reduïdes, i en el cas d'Alemanya, nul·les. Llavors, el que havien de fer elles era fer servir la seva capacitat militar per expandir les seves fronteres, no? I assolir, no, no sé, conquerir imperis, guanyar esferes d'influència, no? Clar, aquesta orientació topa, o sigui, és un xoc frontal amb els imperis existents, que en últim terme desemboca, com ja sabem, en la segona Guerra Mundial, no? Bé, l'economia de guerra, en tot cas, és similar d'alguna manera a la competència econòmica de mercat sobre el capitalisme clàssic, no? En el sentit que un dels costats ha d'acumular, o sigui, hi ha una carrera competitiva i ha d'acumular més que l'altre, perquè els altres també estan obligats a acumular, no? A acumular per sobreviure, no? L'única diferència és que mentre que a l'economia de mercat l'important és l'acumulació de forces productives, a l'economia de guerra domina això, l'acumulació de forces destructives, però l'economia de guerra, armament, indústria pesada, però que aquesta economia d'armament i la indústria pesada depenen també de l'economia productiva, no? En qualsevol cas, les economies d'Alemanya i Japó surten beneficiades d'aquesta economia de guerra, no? En proveir-les de mercats, per la seva acumulació capitalista. Però en tot cas, la Segona Guerra Mundial el que fa és subordinar d'alguna manera la lògica d'acumulació capitalista, la lògica de la plusvàlua, al creixement de la potència, del potencial militar dels respectius estats, no? Tot i així, durant la Segona Guerra Mundial el sistema capitalista i les seves dinàmiques segueixen vigents, no deixa de ser capitalisme, no? La diferència és que ara, en comptes d'haver-hi una competència entre empreses, és principalment competència entre estats rivals, no? Bueno, ja per anar acabant, doncs això, la pressió de guerra el que fa és això, redueix molt marcadament la producció no militar, que com a conseqüència porta un empobriment i caiguda del nivell de vida de les masses treballadores, de les classes populars, no? Tot i així, cal dir que l'economia de guerra aconsegueix el que no havien aconseguit 8 anys de New Deal als Estats Units, que és, doncs això, una plena ocupació de la capacitat productiva de l'economia. Ja podem anar acabant amb la frase aquesta del Kenneth Galbraith, de que la Gran Depressió dels anys 30 no va acabar mai, sinó que simplement es va dissoldre
enmig de tot aquest esforç de mobilització per a la Segona Guerra Mundial, no? O sigui, als anys 40 ja s'estableixen els fonaments per a, per a un nou cicle d'expansió i d'acumulació capitalista sobre la base d'un estat fort, intervencionista, estem parlant aquí del nou paradigma econòmic, keynesianisme, i sota la, sobre la producció d'armes, no? Sí, de que als anys 80 del segle XIX, la sortida de la crisi anterior havia estat sobre la base de monopolització, que he parlat abans, i l'imperialisme, no? Però bueno, aquest nou model, el keynesianisme, igual com l'anterior, el capitalisme monopolista, proveeix les bases per un alt creixement de l'economia per un temps, però com hem vist, també va tenir la seva fi, no? Però bueno, això ja és un altre tema. Bueno, ya acá a los callados.